Us hem vingut a Xirivella i encara no sé per què m'han enviat a mi. Tan sols sé que així se celebra la 13a mostra de pallassos Xirivella 2006 i que esta nit anem a viure una nit molt especial, un concurs de pallassos. Això sí, vinc de públic, eh? Voy a empezar, ¿eh? Es un concurs de números de payasos i a més hem organitzat una festa amorosa, lúdico-eròtica i musical, tot en clau de clown. I el concurs lo que pretén és que la gent s'estimule per a muntar coses i per a tirar endavant projectes que tinguen en compte pues, lo que és el món del clown. Primer va haver una presentació molt curteta, després n'hi haurà un número molt bonic i molt tendre d'un pare i un fill que està fora de concurs i després ja vindran tots els números. A meitat farem una pausa per fer una exhibició de piropos pallassos i quan acabem el concurs la gent prendrà una misteleta, votarà, llevarem totes les cadires i farem una trobada de balls del món pallasso. I en acabar a l'Eixida n'hi haurà també classes particulars de besos pallassos i abraçades gratis pallasses. Ai, piropo, piropo de obrer. En Engrata portem 10 anys i ara mateix fa 5 minuts que m'he vestit, o sigui que ara poquet, però ara tenim moltes ganes d'eixir a actuar. Bueno, què te pareix això de vindre així i participar amb tanta gent que té ganes de riure i de passar-ho molt bé? Molt bé, estem de festa, anem a compartir aquesta festa entre tots i la veritat és que fan falta coses d'estes. Moltes coses d'estes, sí. Un altre amic, ese es diu Guitarrín. Hola, Guitarrín. ¿Qué tal? ¿Cómo estás viviendo esta nit? I altre membre més este d'ací baix. Bueno, Rubia, tu què te pareix això de ser payaso? Bien. T'agrada? Sí. Com tu passes? Bien. Sí? I la gent què fa quan te veu allà a l'escenari? No sé. Es riu, no? Una pregunta que tinc per a vosaltres. Anem a veure, des de quan vos dediqueu a ser pallassos? Pues oficialment des de fa 2 anys. Abans... D'una escola? Sí, en l'escola dels fills d'Augusto, així en Xirivella, hem après poquet a poquet. Què fa falta per a ser un bon pallasso? A veure. M'alegre que em facis aquesta pregunta. M'agradaria respondre-la, però és millor que responguem llegint el meu llibre. Per exemple, el pallasso és autèntic i no una mera disfressa. Ahí està tot. Bueno, a veure, i qualsevol pot aprendre a ser pallasso? Sí, és aprendre a traure el pallasso que tots portem dins. No té història, és... Ja heu vist, hem estat amb els autèntics experts del somriure i la rialla. Hi ha que aprendre a ser un poquet pallasso i posar-li alegria a la vida.